deures de col·legi eren un malson. Perdut entre llibres avorria les lliçons que em deien, nen, estudia, que et moguis tant. Si no saps comportar-te pots anar al carrer. I m'anava i tornava i tornava i me n'anava buscant un lloc on no volgués marxar. Un lloc on les paraules tinguessin un sentit, un lloc on les mirades tinguessin un ressò, un lloc on descobrir qui vull ser jo. Un cop que va somriure seduït per les cançons, vaig decidir canviar els malsons per excursions i viatjar en llocs màgics, paratges de ficció, convertit en Peter Pan. Ara ja no tinc por, perquè enmig de la pobra no hi ha un lloc sagrat on no em sento jutjat i m'estimen amb el cor. Amb les gambes descordades entre els meixins, treballant les emocions i fent tot divertit, i em diuen vinga l'anà, les dents hem de rentar. Traiem tots els deures que anem a repassar, sumar i restar, dividir, multiplicar, pronoms, febles i adjectius, aquí no val copiar. Un lloc on les paraules ja tenen un sentit, un lloc on les mirades ja tenen un ressò, un lloc on descobrir qui vull ser jo. Dies de més gres que ens venen ajudant, els pares i les mares, també alguns germans. Aprenem a jugar junts, ja sabrem que ens respectem, que es van més recordant, poc a poc ens ve fent grans. Entre fotos i entrevistes, la tele ja ens visita, posa guapo i pentinet, que comencem a gravar. 3, 2, 1, acció! Lloc on les paraules ja tenen un sentit, un lloc on les mirades ja tenen un ressò, un lloc on descobrir qui vull ser jo. Enmig del poble nou hi ha un lloc sagrat on no